Thomas Perlischke és alemany, viu a Inca i treballa d'autònom. La seva empresa de fusteria dona feina a 4 persones. Encara que ell fa molts anys que viu a l'illa, és un dels més de 4.300 autònoms estrangers que fan feina a les Balears. Estamos creciendo bastante el sector de la construcción y todo eso, claro, esto a causa de la inversión de los extranjeros, más bien. Y claro, entonces hay una demanda bastante grande a trabajadores cualificados. Les Balears lideren l'augment d'autònoms estrangers a tot l'estat. En el primer semestre de l'any, l'arxipèlag va registrar un creixement d'aquest col·lectiu del 26,4%, seguit de Catalunya i Navarra, amb dues regions amb un 7% d'increment. Tenemos más libertades, más inconvenientes que si queremos un día parar, no podemos tocar parro. Esto es así. El xinès Jian Yuan Hu i el seu fill Xing Dai han sabut veure la potencialitat de les illes per emprendre l'aventura de ser autònom i ara regenten una cèntrica tenda de queviures. Es seguro. Cada mes fijo, casi fijo, ¿no? Y cada tres meses IRPF, normal. Y subir, coger, alquiler... En termes absoluts, les Balears és la segona comunitat d'Espanya que més autònoms estrangers sumen al llarg de 2017. Catalunya és la primera, amb 4.500 autònoms. Andalusia en té 2.500, la Comunitat Valenciana 2.200 i Madrid 2.100. Són moltes les persones que veuen grans oportunitats a l'arxipèlag per iniciar-hi una activitat econòmica com a autònom, encara que no tot són facilitats.